gràcies per haver vingut. Nosaltres avui us convoquem per dir-vos que per nosaltres avui és el tret de sortida de la campanya electoral. Comencem a fer plantejaments que ara us explicarem molt breument, però que vol dir que més que entrar en campanya electoral el que volem és entrar en un procés que ens porta fins a les eleccions, en què el que volem és ser capaços d'explicar a tota la ciutadania de Tarragona totes aquelles coses que nosaltres volem fer i volem explicar-ho d'una manera diferent i nova. Quan dic diferent i nova vull dir que a la vista de les coses que estan passant, no per les que passen ara, sinó les que venen passant fa temps, volem ser una força política que plantegi de cara a les properes eleccions pocs compromisos, quasi contractuals, concrets, avaluables, mesurables i que per tant estiguin a l'abast i a l'entendiment d'absolutament tothom. Crec personalment que això, més la participació de la gent a les decisions polítiques, és el futur de la política. També us ho dic. Crec que s'ha acabat dels ciutadans les llargues i llargues llistes de farem, no pateixi que farem, que sí. S'ha acabat. Això no porta enlloc, ni s'ho creu ningú. La nova frontera de la política està en que siguem capaços de fer participar la gent en les decisions, que vol dir no només escoltar-les i poder anar a un plenari o poder agafar el telèfon i preguntar-li no sé què al senyor alcalde, sinó participar directament en les decisions. I l'altre gran eix d'aquesta nova política des del nostre punt de vista és que allò que un responsable polític es comprometi a fer al cap de 4 anys ha de tindre un resultat. I si aquest resultat està per sota d'un X% del que s'ha compromès a fer, aquesta persona no ha de tornar a presentar els. Resumidament, és un projecte que pretén la divisió de la ciutat en districtes, amb alcaldies de districte i amb tot el que això significa. Que vol dir que hi haurà, en funció dels resultats electorals, uns districtes on hi haurà una gent que participarà, que la majoria no seran polítics i que tindran capacitat de decisió. No només d'opinió, sinó també de participació en les decisions que prengui el plenari de l'Ajuntament. Això no és un invent d'aquí, això ve de la llei de grans ciutats i de la modernització administrativa que permet que les capitals de província, com a excepció, s'hi puguin acollir. Nosaltres és un tema que l'hem estudiat molt profundament. Ja vam presentar una moció en el plenari de fa 4 o 5 mesos demanant que aquest fos un tema que l'Ajuntament obrís una taula de debat per arribar aquí. Va ser una moció que evidentment ens va votar en contra. Per tant, ho assumirem i ho portarem com un dels eixos principals del nostre programa electoral. I el més important de tot és que ara el Pere us explicarà exactament com funciona, però el més important de tot és que, a més, ens comprometem que en el termini de 2 anys, després de les properes eleccions, això estarà funcionant. I per tant, en el tercer pressupost que es faci de la propera legislatura, ja serà un pressupost que es farà amb aquests eixos i amb aquesta participació. I, a més, i acabo, aquesta serà una proposta que a partir de ja, vol dir de la setmana que ve, nosaltres ens prendrem 3-4 mesos per anar-la a explicar a totes les entitats i associacions d'aquesta ciutat, perquè elles han de ser les protagonistes d'aquest futur govern de la ciutat. Per tant, amb aquest ànim us ho fem. Aquests 3 o 4 primers mesos seran per explicar aquesta proposta, que és una proposta, ja veureu, molt completa, des del nostre punt de vista, molt interessant i molt diferent del que mai s'ha plantejat en aquesta ciutat. No estem parlant d'obrir oficines per l'Ajuntament, estem parlant absolutament d'altra cosa. Estem parlant de donar la governança de les coses a la gent. Sí que tenim un llarg camí per córrer amb la participació dels ciutadans
en els afers públics. Va dir participació, insisteix, vull dir participació decisòria, no participació de... Sí, he anat a l'Ajuntament, m'han explicat el que faran, m'han donat la mà, m'han un cop a l'esquena, gràcies, gràcies, i m'han anat. No, escolti, jo em participo i n'opino de les coses, i la meva opinió pesa. Volem passar del concepte d'anar a dormir a les cases per escoltar allò que la gent vol i jo després fer-ho, que és un concepte, ara no, algú pot riure això, no, és un concepte. Jo vaig a casa seva, vostè m'explica el què i jo ja faré. Això és un concepte i és una manera de fer. Volem passar d'aquest concepte a dir, escolti, no, vingui i fem-ho. Vingui i fem-ho. No m'ho expliqui, vingui i fem-ho.